I avui, justament així, quan m'han dit que fèiem el míting en Consolat de Mar, no sabia ben bé on anava, perquè per a mi Consolat de Mar era un lloc on es compraven i es venien instruments, i ara veig que és molt més que això. He vist que, en fi, Carles, és molt més que això. I vull aprofitar que estic així dalt d'esta trona, d'esta xicotiua trona, per agrair-li, perquè jo vaig ser alcalde de Sueca del 2007-2011, ara soc primer tinent d'alcalde, i ella es va portar molt bé en les bandes del meu poble, ens va regalar un parell d'instruments i jo ara públicament li vull donar les gràcies per aquest gest. Per aquest gest i per altres que jo crec que molts empresaris haurien de tindre. Jo veig també per ahir a Joan Vicubedo, que té també una empresa que està donant a conèixer al país. Treballar, no només treballar per a viure, sinó treballar també pel teu país és donar exemple i és donar exemple per al teu país. Per tant, jo vos dono les gràcies als dos per això, perquè no només es guanyeu la vida, sinó que també esteu treballant pel nostre país. Moltes gràcies. Mireu, m'imagino que tots els que s'heu presentat, tots els que sou així regidors i tots els que heu sigut regidors en diferents etapes de la vostra vida, tots els que heu tingut alguna representació representant, teniu sempre, quan vos trien, aquest resquemor en la panxa, aquest doloret, de dir, ho faré bé, estaré a l'altura de les circumstàncies. A mi ara em passa el mateix. Des que em van triar tinc això, aquest dolor de panxa, perquè vull estar a l'altura, perquè vull representar-vos bé, perquè vull anar a Madrid i que se sentiu orgullosos de mi i que digueu, quan aparega per la tele, potser 2 segons, digueu, ixe és el meu, ixe és el meu, ixe del qual em sent orgullós, del qual em sent representat per ell. Això vull, i per això tinc aquest resquemor, i treballaré tot el que sàpia, igual que he treballat d'alcalde, tot el que vaig saber, per a que els meus veïns, per a que la gent que em va votar estigueren contents, pagats. Hi ha una paraula per allà baix que es diu desvanits, desvanits del seu alcalde, del seu representant, perquè en definitiva això és la política. La política es tracta de que una part, la població, la gent, els electors, depositeu en nosaltres, en els que estem dalt de tot, els que donem la cara, depositeu la vostra confiança. I el que hem de fer els que estem així és justament això, no perdre la vostra confiança, perquè si la perdem, això, estar així dalt, no aprofita per a res. Vos heu de sentir orgullosos de la gent que esteu ahí. I per això m'esforçaré tant com podré. I el mèrit, el que ha dit ell, el mèrit no és meu i prou. El mèrit també és d'alcaldes d'altres partits que m'han precedit, perquè això de que tots els polítics són iguals no és cert. Això em dol que es diga. No tots els polítics són iguals. Els de Compromís, des de luego, no som iguals. I també n'hi ha bons polítics i polítics honrats en altres partits, en altres ajuntaments, i això és veritat. Per tant, el mèrit no és només meu, però sí, és veritat, hi ha altres maneres de governar. Hem tancat, fa 2 setmanes tinguérem el ple de l'Ajuntament i vam fer la liquidació de pressupost de l'Ajuntament de Sueca. I vam tindre una liquidació de pressupost positiva en 1.497.000 euros. Per què? Perquè no s'ha estirat més el braç que la màniga. Perquè s'ha intentat governar entrellat. Una paraula tan bonica que tenim els valencians, trellat, sentit comú. I això és el que hem intentat fer en Sueca estos 4 anys i seguirem intentant-ho fer estos 4 anys que seran, si més no, tan difícils com els que hem passat. I aquests diners, efectivament, aprofitaran per a fer un parell de plans d'empleo, també per a acabar de pagar a tots els nostres proveïdors. Estem pagant a 65 dies. Estem pagant a 65 dies, no com a 3. I ja entrarem en matèria. Bé, com dia Paco diu, Compromís també es presenta a les... Home, i tant que ens presentem. És que ara ho volem tot. I a vegades la gent quan veu aquesta pancarta, quan veu un cartell, veu tots aquests colorets tan bonics que n'hi ha. Perquè els colors són bonics. El blanc i negre és lleig.
i prou, bueno, a vegades és bonic, en foto és bonic, però és més bonic els colors. I a vegades a mi m'han dit, he anat a entrevistes esta setmana i algú m'ha dit, bueno, doncs, heu trobat la pedra filosofal? Dius, no, no hem trobat la pedra filosofal. Diu, i han intentat posar-m'hi, t'ho dic a Juan perquè m'ho han intentat dir, diu, bueno, i això d'eco com casa en Compromís. Bueno, jo, durant aquesta campanya, quan eres polític, quan te maneges i quan eres candidat, hi ha una cosa que et passa, i és que tens l'oportunitat de conèixer moltes persones. Jo avui he conegut persones ja així, he retrobat persones que ja coneixia, i he conegut a la gent com Paco, com Enric, com Juan, persones que no militaven en el meu partit. Jo soc d'estos, jo soc del bloc, ells són d'iniciativa, Juan és d'Esbergs. I al final jo em fique a pensar, em fique a dir i diu, què em separa de Paco, o d'Enric, o de Juan? No ens separa quasi res, perquè en definitiva som persones que sempre hem intentat treballar pels altres, que sempre hem intentat treballar pel nostre país. A vegades diuen, bueno, i els nacionalistes i els verds, això com casa? I aquesta pregunta m'han fet 4 o 5 vegades aquesta setmana. Doncs, aneu a veure, els valencianistes, els del bloc, els d'antes, que han hagut molts, ens han precedit moltes generacions de gent honrada, de gent treballadora, que ha treballat justament perquè tenia conviccions, no per enriquir-se, no per medrar, sinó perquè tenia conviccions. Els valencianistes hem estat al costat també de les lluites per defensar el nostre territori, perquè al final el nostre territori és la nostra pàtria, és la nostra casa, i per tant, si no tenim territori, si no tenim país, què tenim? Solar. Per tant, hem estat en lluites com fa molt de temps el Saler per al poble, com les marjals de Pego Oliva o d'Almenara, com Salvem el Botànic. Hem estat junts, perquè compartim les mateixes idees, compartim la idea de que tenim un país ben bonic encara, que no han aconseguit destruir-lo i que volem que les noves generacions de valencianes i valencians puguen també gaudir-lo, que els meus nets puguen vindre ací al Camp de Túria i puguen anar a totes les muntanyes que encara tan boniques que tenim en el país. Quan diem ja qui som, jo sempre m'agrada dir una cosa que també ha citat una miquiua Paco. Som gent que tenim conviccions, som gent que estem en política perquè creguem en que una altra manera de fer política és possible. I hem estat en política quan les coses han anat bé i ara que van millor. Però han anat molt de temps mal i a vegades no ens han eixit bé les eleccions i a vegades han vingut unes generals i jo ho conto sempre. Érem un amic meu, Cortell, l'Estufa i jo. De veritat, I siguem 3 a pegar cartells. Però aquest temps ja ha passat. Hem aconseguit crear un instrument potent, útil, una ferramenta que ens ajunta a tots. Aquesta ferramenta es diu Compromís Eco. Compromís Eco. En aquesta ferramenta hem arribat a moltíssims ajuntaments de tot el País Valencià, del nord, del sud i de les comarques centrals. Tenim més de 400 regidors i regidores. Tenim més de 20 alcaldies. Tenim 2 diputats provincials, un per València i un per Castelló. Tenim 6 diputats a les Corts. Tenim grup parlamentari propi. En 4, en els passats anys, en la passada legislatura, en 4 donàrem més guerra que tot el PSOE junt. Més guerra. Fèrem més feina 4 que 30. Donarem més guerra. Quina va ser l'oposició al Partit Popular? Quina està sent ara la verdadera oposició al Partit Popular? Qui està assenyalant-los en el dit? Qui està traient-los tota la... no vull dir... bueno, la merda. No vull ser una altra. Tota la merda que estan intentant... Tota la merda que estan intentant amagar baix les estores. Vosaltres. I a vegades també altres grups, però fonamentalment nosaltres.
I per això molestem. I per això molestem. I per això algú no vol que estem en els debats. I per això algú, com en Casinos, no volia que traguera el butlletí municipal, perquè molestem, perquè diem la veritat, perquè destapem les corrupcions. I també perquè no estem només per a criticar, perquè sabem governar. I per això volem tancar el cercle. Estem presents als ajuntaments, estem presents a les diputacions, estem presents a les Corts Valencianes i volem tancar aquest cercle. Volem estar presents al Parlament espanyol. És necessari que hi hagi diputats i diputades valencianes en el Parlament espanyol. Necessari. Com ha dit Paco, per oxigenar allò, per oxigenar, perquè canvi alguna cosa. Què volen estos de Compromís? Quan algú ens pregunta què volen estos? Volen coses com les que ha dit Paco, coses com les que va dir Vicent Andrés Estellés, el gran poeta valencià de Burjassot, elementals. En el seu poema Els amants diu elementals, coses elementals. Ignorem el Dante i el Petrarca, però volem coses elementals, coses com les que ha dit Paco. I què volem fer? Volem ficar a la persona, a l'home i la dona, en el centre de la nostra activitat política. Volem que es deixi de pensar sempre en clau dels mercats, que es deixi de pensar sempre en clau dels bancs. Hem de pensar en les persones. I és que esteu en els ajuntaments, és que heu estat en els ajuntaments, és que heu tingut responsabilitats en els ajuntaments. Jo que he estat en l'Ajuntament 4 anys d'alcalde, o ara que estic de regidor de serveis socials, i tots els dimecres em reunisc en persones. Jo recordo no, ara mateix és el mateix. Quan era alcalde, fa 4 o 5 mesos, tenia potser 12 visites cada dimecres. Cada quart d'hora, quan tirava 4 hores o això, rebent al públic totes les setmanes. La gent demanava audiència i jo rebia i cada persona em contava el seu problema. Al principi hi havia problemes urbanístics, que li faltava la llum, que no s'havia organitzat. Al final, el 95% de les visites eren dona feina, m'he quedat parat, no puc pagar la lletra de la hipoteca. Els que hem estat en els ajuntaments, i per això tots els diputats haurien de passar per als ajuntaments, perquè els ajuntaments som l'administració més pròpia, la que veu els problemes encara i lluny, la que està veient-li la cara a la persona que te conta el problema. Jo tots els dimecres veig moltíssims problemes. Ixa administració, ixa aprenentatge que tenim, és el que tenim que portar allà a Madrid. És molt important que la gent hagi conegut els problemes. I per tant, quan jo vaig allí i tinga que apretar el botó, este botó o este botó, jo sabré que si apreta aquest botó, quan s'apreta una llei, quan s'aprova una llei, sabré el que representarà per a una persona. Com deia Paco, si aprovem alguna cosa de les pensions, jo estaré veient o un veí del meu poble en què li pot repercutir. I ara hi ha molts drames. Hi ha moltes persones que estan vivint a costa de les pensions de son pare i sa mare. Hi ha moltes persones que han tingut que deixar casa i tornar-se'n a casa del pare i de la mare i viure a costa de les pensions. Per tant, això ni tocar-ho, ni tocar-ho, ni tocar-ho. Hem dit que fiquem a la persona en el centre i per això n'hi ha una sèrie de propostes. Jo en faré només xicotius exemples perquè m'anem pront a sopar. Una primera és la que ha dit ell. Ho diré sempre i el que m'hagi sentit, ho sé. El referèndum valdovià. A mi em dóna pudor que porti el meu cognom. No ho sé, jo els vaig dir a la dirigent, no hauria sigut millor que portara el nom de referèndum compromís. Bé, li han ficat el meu nom, el portaré amb orgull.